Per fer un transportador d'angles, per fer servir amb els angles principals que fem servir a classe, necessitem un quadrat de paper. Primer el pleguem per la meitat i ara construirem l'angle de 60 portant aquest vèrtex a sobre d'aquesta recta fixant aquest punt. Hem de fer venir bé. Doncs aquí baix tenim un angle de 60. Ara fem venir aquest costat aquí sobre i el tornem a obrir. I també fem venir aquest costat aquí sobre. A veure quins angles ens han sortit. Hem vist que aquest, el primer que hem fet, era un angle de 60. I aquest d'aquí dalt també és de 60 perquè, si us fixeu, sobreposem aquest, i ens queden 3 iguals. Per tant, 60 graus. Quan posem aquest aquí sobre, si aquest és de 60, aquest d'aquí és de 30. Perquè entre els dos fan 90 graus. Si a sobre del de 60 hi posem aquest de 30, i aquesta part que ens queda la pleguem per la meitat, aquí ens surt un angle de 15. Podem veure que amb un de 30 i un de 15 tenim la meitat de l'angle recte. Si aquest és de 15 i aquest és de 90, aquest serà de 75. I si aquest d'aquí és de 60 i aquest és de 90, 60 i 90, 150, 30 per arribar als 180 graus del triangle.